Tot va començar amb una carta? Sí. Podríem dir que sí, eh? Sí, totalment. Comença amb una carta que s'ha convertit en una anècdota que explica molt bé el començament d'aquest dictotxo que n'hem dit al Diccionari General de Pompeu Fabra, que culmina el 1932. En Fabra neix el 1868 al barri de Gràcia de Barcelona, quan Gràcia encara era un poble, era un municipi a part. Bé, i en Pompeu Fabra, de petitó, de molt jovenet, amb uns 10 o 11 anys, decideix a l'estiu escriure una carta per saludar a la seva germana que estiuejava a Camprodon. Sí. I comença la carta. I escriu, queridos sobrinos. De fet, anava dirigida als seus nebots. I diu, tanto, aquí hi ha alguna cosa, Pompeu, aquí hi ha alguna cosa que no funciona. Per què l'estic escrivint en castellà a la meva germana? Es refà, reflexiona, estripa la carta i la escriu en català. En aquest moment podem dir que la modernització de la llengua catalana inicia un camí de polèmiques i de picabaralles impressionants perquè en Pompeu s'adona que realment, primera, el català no té una normativa establerta i tercera, que no només té una normativa establerta, sinó que els escriptors fan el que volen. Cadascú escrivia com volia. Exacte. Però saps el que Però seguint quines normes? Algunes que estaven... O sigui, l'Antoni Bofarull havia sigut un dels gramàtics de la llengua catalana i en una de les clàusules de la seva gramàtica de la llengua catalana escrita en castellà deia: si alguna d'aquestes regles no us va bé, apliqueu la que vosaltres cregueu que és necessària. Això era així. Un campi qui pugui, això, Campi qui pugui, exactament. Però saps el que és més important? El més important és que el pare de Pompeu Fabra, veient el que havia fet el seu fill, també comença a escriure les seves cartes en català. S'iniciava el llarg camí del que seria anomenat el mestre. I això és potser l'anècdota més interessant de totes, que realment creava escola. Ell era enginyer químic. Era de ciències. Era de ciències, però pures, aquest home. Però com pot ser que un filòleg de l'alçada d'un Pompeu Fabra, amateur, perquè mai va estudiar filologia, primera perquè això no existia, i segona perquè ell havia estudiat enginyeria química. Com pot ser que algú de ciències hagi sigut el filòleg més important de la llengua catalana i un dels filòlegs més importants que hi ha hagut al món? Doncs sí, és així. El que passa és que aquest aspecte de la filologia, jo crec que en el fons també té una vessant molt matemàtica i molt exacta de voler fixar molt bé quines són les normes i les regles. I jo crec que en aquest cas el fet de ser de ciències va ajudar molt. Clar, segur. Era molt metòdic. Exacte. Home, si havia de ser tan rigorós com els altres és un desastre. Ell el que fa, així de jovenet, amb 16 anys, escriu un ensayo de gramática del català moderno, en castellà. Ja devia ser un geni, aquest home, perquè ja amb 16 anys escriure això, perdona, això no toca per l'edat. Tenia un cervell molt ben moblat. Oh, tant! Sí, era un home molt ordenat, era tot un personatge. Ara parlarem del secret, del Pompeu Fabra, que és molt interessant. Aquests de Madrid els hi hagués anat molt diferent amb un Pompeu Fabra. I l'error és aquest, no creure-s'ho, treballar des de baix, començar des de zero. De fet, és el que va fer, perquè va començar a llegir-se tot el que existia en gramàtica i es va adonar que no hi havia res, amb una mica de seriositat i de bon fer. Bé, el que hi havia és el que t'he dit, una gramàtica de llengua catalana de l'Antoni Bofarull, pobret, vull dir, Déu el tingui la seva glòria, però es va quedar distret, perquè és que, esclar, exactament deia si trobaves amb alguna regla que et podia semblar estranya, et recomanava que tiressis pel dret, això ho escriu en Pompeu Fabra, ni que fos, entre comentes, contra la pròpia regla. Campi qui pugui, és igual. Aleshores, ell comença a posar-hi ordre i comença a fer propostes, la ser trencada, introduir la llatina, i això va crear una polèmica bestial. Sí, molt gran. De fet, t'he de dir que va haver-hi un fet, abans que expliquem aquesta polèmica terrible, perquè amb ell el va desquiciar força, va passar un fet històric que es remarca molt poc, que és que es va fer de la revista Avenç. Això és molt important. És molt important, perquè la gent de la revista L'Avenç, que era gent molt jove, gent molt, diguem-ne, aquella rebel·lia estudiantil de la carn fresca de la joventut, va fer que en Pompeu Fabra s'hi sentís molt atret i comprès, sobretot, i aquesta gent de l'Avenç van decidir capitanejar, a través d'en Pompeu Fabra, tota una campanya per la normalització de la llengua i, sisplau, per força, que tots els escriptors, que això no passava, escrivissin d'una manera unitària, regits per la mateixa norma. Bé, això de l'Avenç ho dic perquè la gran campanya de l'Avenç es va convertir en una mena d'ovella negra
dintre del que era la Catalunya d'aquell moment, en què els escriptors escrivien a macs intercalades per tot arreu, van engegar una batalla per sisplau, canviar la Y per la I llatina com a conjunció. I això, gran drama. No. Una oposició total. Terrorífica. Tu recordes aquella polèmica que hi va haver fa poc a La Vanguardia sobre el pa amb tomàquet? Que es veu, no, l'oli va primer, no, després la sal. Els catalans, a veure... Ja ens agrada això de discutir. Ostres, és horrorós. Sí o no? És horrorós. Jo visc amb una escala que per decidir la porta que havíem de posar baix... Mira, calla, el tema dels veïns ja l'abordarem un altre dia, perquè si l'obrim aquest... És el mateix, això és el mateix. Sí. Però esclar, hi havia una gran avantatge per en Pompeu Fabra, que és el gran secret. Ja arribarem al secret, que és el personatge, és com estava fet aquest home, quina dèria tenia i sobretot una part del caràcter que el fa totalment inqüestionable i invencible. Doncs ara parlem del seu caràcter, va. Tossut devia ser. Molt tossut. Però molt. Com una mula. Perquè va anar a contracorrent. De tot i de tothom. Fins i tot el propi avenç, jo crec que devia arribar un moment que es devien acollonir, i devien dir, bueno, aquest home no hi ha qui el pari. No hi havia qui el parés. Perquè el més interessant torna a ser el caràcter amagat que tenia en Pompeu Fabra, perquè per guanyar-se la vida, en lloc de... I fixa't en aquest detall, perquè és molt interessant això, és molt desconegut, però jo crec que és la clau de volta que explica el Pompeu Fabra i la modernització del català, que és que, en lloc de dedicar-se a fer d'enginyer químic, rebutja una feina molt bona que li van oferir per treballar en unes mines d'Albacete i munta una acadèmia de repàs. I ell donava classes? Ell donava classes, de repàs. Imagina, tenir un Pompeu de profe. Nens, avui dictat. Ostres, el Pompeu Fabra. Tu devies trobar tot? Tot faltes, tot vermell. Devia ser horrorós el Pompeu Fabra, t'imagines? Però quin mèrit, per això? Quin mèrit, sí. Quin mèrit. Quin mèrit perquè jo crec que aquí el que és interessant de destacar és que no ho van deixar estar. Clar. No ho van deixar estar. I et puc assegurar que les cròniques de l'època, relatant i narrant les grans discussions amb la gent que, amb Verdaguers, amb Guimaràs, amb Maragalls, era aquesta època, Vull dir, poca broma, no estaves discutint en 4 minuts, no. Discutir tot això amb un xitxarel·lo de 20 anys devia fer riure. Oh, i tant. Devia fer molt riure. I què devien dir? Aquest nano? Què m'ha de dir a mi com has d'escriure el català? Aquest és el que va escriure el Queridos Sobrinos i va dir que, doncs sí senyor. Perquè molta gent va començar a fer, i d'aquí ve el gran tret caracterològic d'en Pompeu Fabra de ser un professor, el mestre, que és com l'anomenàvem, és que molta gent havia començat també a voler escriure en català. I aquest és una mica el gran canvi, el que anima el Pompeu Fabra a tirar endavant. Però arriba un moment que ell se'n va a Bilbao. Ell va marxar a Bilbao. Li ofereixen... Ell es va cansar una mica de la situació. De la polèmica, diria. Devia ser terrible, això, També t'ho dic ara. A part de les classes de repàs, devia arribar un moment que no donava gaire. Li van oferir una feina, un amic seu li ofereix una feina a Bilbao per fer de professor de química a Bilbao i l'accepta. I del 1902 al 1912 s'instal·la a Bilbao. Mentre a Barcelona seguien les polèmiques. Se celebra un congrés internacional de llengua catalana i tot això. I el Pompeu Fabra, des de l'estranger, comença a treballar el que serà la culminació de la seva vida, de la seva obra, que és l'inici de la redacció d'aquest Diccionari General de la Llengua Catalana. O sigui, avança molta feina, diríem, des de fora, ell va avançant. És quan més treballa. De fet, es decideix anar per totes des de l'estranger. Ara, també t'he de dir una cosa, és fort que un personatge, potser el català més important que hi ha hagut al segle XX per aquesta normalització de la llengua catalana, hagués de fer tanta feinada des de fora, des de Bilbao. Fem-nos-ho mirar. Va venir un cop per casar-se amb la Dolors Mestre, que va ser la seva dona, va venir a la parròquia de Sarrià per casar-se allà, i se'n van tornar. No venia ni per Nadal. O sigui, pobre home, devia estar fastiguejat, Va ser horrorós. Però, aquests grans personatges sempre tenen, jo crec que un toc miraculós, un toc providencial. Jo crec que la gent que s'arrisca a fer coses també tenen més bona sort, no creus? Tard o d'hora, totalment convençuda. Sí. Perquè potser pot semblar que no surt. Però escolta'm, a base de picar pedra, al final s'acaba obrint un camí. Sí. I això li va passar. Exacte. Les coses políticament a Catalunya comencen a anar de cara a l'autonomia, neix la Mancomunitat, presideix l'Enric Prat de la Riba, grandiós personatge, i diu, s'hauria de fer una acadèmia
quan el Pompeu Fabra ja era una acadèmia en si mateix. Mai un sol home ha sigut una acadèmia. Imagina, es multiplicava. Bé, el Prat de la Riba diu, hauríem de fer una acadèmia. I, evidentment, hauria d'estar dirigida per aquest tal Pompeu Fabra que està a Bilbao. I, evidentment, el Pompeu Fabra, per tornar a Barcelona, necessitava tenir una sèrie de coses garantides, no? I entre les quals un sou. Evidentment. Evidentment. Doncs bé, això va costar el que no està escrit. Va ser horrorós fer tornar el Pompeu Fabra de Bilbao per garantir-li una sèrie vaja, per assegurar-li la vida. Però finalment, escolta, sí, després de sí, molt, escolta, sang, suor, llàgrimes, Pompeu torna i va tornar. Saps què m'agrada d'aquesta secció? Què? Que ja no me'l miraré mai més igual, el Pompeu Fabra. Ni el guió tampoc. No, escolta, el guió, anem a salto de mata. Ara, si estigués aquí el Pompeu, ens diria, ja està bé que fem servir aquesta expressió. Sí, està... Salto de mata, home, no. Però anem d'un costat cap a l'altre. Sí, és igual, però jo t'agraeixo que ens expliquis totes aquestes És que el Pompeu Fabra, vivències. Com t'he dit a l'inici de la secció, o sigui, molta gent pot pensar, això és una cosa antiga, el Pompeu, no. O quina mandra pot haver-hi gent que diu, ara m'explicarà la vida del Pompeu Fabra. No. És bestial aquesta vida. És molt important. Molt interessant. De fet, el primer que dius al matí, quan dius bon dia, estàs saludant el Pompeu Fabra perquè ho estàs fent en català. Efectivament. I quan escrius un mail en català ho estàs fent gràcies a aquest senyor que de molt jovenet va decidir escriure els seus nebots en català i no en castellà. I cada cop que escrivim la llatina, és que escolta, cada vegada que posem una i en una frase, gràcies a Pompeu Fabra. És molt fort això. Perdona'm una cosa, però sota el franquisme jo recordo cartes d'amor entre els meus avis que estan escrites en castellà. O sigui, aquest costum torna. És així, això. Ara molta gent està dient que sí, a casa seva. Està dient, ostres, és veritat, la meva àvia tenia... Querido Ramon, hoy he ido a... Sí. És així, això. Per què? Perquè explicar el català i entendre'l en una llengua que està tan castigada ha sigut molt complicat en aquest país i tornar enrere és molt fàcil. I això el Pompeu Fabra ho tenia molt clar. Tornem al Pompeu, va. Quan torna cap aquí, amb aquesta feina, aleshores, què passa? S'adona d'un fet impressionant, que és que l'Acadèmia de Llengua Catalana, que ja està feta, tots els savis que hi escrivien i publicaven els seus textos, tots estaven regits per regles diferents. Era una cosa impressionant. A l'Acadèmia, A l'Acadèmia. Dius, escolti... Home, per favor, algú que posi... No, però vine, Pompeu, entra aquí i posa una mica d'ordre. I és quan, un dia passejant pel carrer, bé, amb tot això hem de dir que en Primo de Rivera esclata la dictadura d'en Primo de Rivera aquí a l'estat espanyol, i aleshores en Pompeu Fabra veu truncat de seguida, un cop ha tornat per treballar a l'Acadèmia de la Llengua Catalana, veu truncat el seu principal projecte de fer el gran diccionari general de la llengua catalana. Aquest totxo vermell. El totxo. Sí. Home, tu has estudiat amb aquest totxo. I tant. Però fixa't una cosa, aquest totxo, ja t'explicaré el miracle, l'altre miracle que es produeix per publicar-lo, es produeix perquè un dia, passejant pel carrer, per Barcelona, el Pompeu Fabra es troba amb un prohom català que es deia Antoni López Lleusàs, bestial personatge, per altra banda, que també va ser editor, que li diu, jo això t'ho costejo, jo et pagaré, juntament amb el Francesc Cambó, el que va ser... T'ho pagarem, tira endavant aquest diccionari, i el 1931, en forma de fascicles, s'inicia la publicació del que el 1932 es publica com el gran totxo de la llengua catalana, que és el Gran Diccionari General.